No és que tingui ganes de cremar. Tetes secs i tetes secos! Us pensàveu que ens anàvem a quedar sense versots? Doncs pareu bé les orelles, que us portem tota l'actualitat. Carallots! La cultura mai s'atura! Ella no. El que s'aturen són els diners. Que per alguna cosa, Ajuntament, els deixeu amb molta soltura, però després som els darrers. I parlant d'aquests diners que s'han d'invertir a cultura, no serà el Juanqui que se'ls haurà quedat, que encara es llarga l'ombra de la dictadura? Mireu com al Congrés la investigació corrupta s'ha aturat! La Unión de España, a mi rey, no tócalo, que si no se empaña el rey de Juan Carlos. Doncs a mi ningú m'enganya! I això, més que empenyar-me, m'emprenya! Que s'hi foti de cul fins i tot l'esquerra! És per engegar a pastafang tot el seu país de merda! Ara que tots i totes heu estat confinats, els artistes us heu encomanat. Ai, que no us heu pas avorrit? Doncs protegiu-los d'una vegada! Que aquest món és molt malparit i la seva feina molt mal pagada. Espero que per fi us hagueu adonat a juntar fems, sisplau, pagueu-nos ja! Festa major! Festa fotre! D'això a Terrassa se'n diu desfacedos. Quantes normes que ens demanen seguir, que si no el virus rebrota. Però després, abraçades de dos en dos! Doncs sembla que la gent no se n'hagi enterat i va passejant pel Vall Paradís tots desemmascarats. I és que no tenim un altre lloc on anar? És veritat que a Terrassa massa no hi ha, però fiqueu-li una miqueta d'imaginació. O, com a mínim, manteniu la separació. Si no, ja veureu quina risa us farà tot quan hi hagi un rebrot com a la comunitat d'Aragó. Doncs aquí a l'infern no ens hem volgut pas quedar enrere i hem decidit fer un ERTO. ¿Erto què? Un ERTO és que et foten fora del curro i et diuen que et pagaran, però el que et donen és un xurro. Això sí, quan tot torna a la nova normalitat, a seguir corrent com si res s'hagués passat. Però si els diables no cobrem! Som una colla sense ànim de lucre! Els que guanyaran pasta ara són els optometristes, que amb teletaxi, teletreball, telenotícies, teletabis, teletenis, telecoses, ens han deixat cegatos als ulls. Tant reptes per WhatsApp, tantes llistes de emoticons? És que no teniu altra manera de passar els ratos? Avís, emmagatzematge ple. Els mòbils deu omplert de vídeos inútils, de vosaltres intentant fer un repte inútil. Que si fem malabars amb els papers de vàter, que si t'encantar com si no hi hagués un demà. Només serveixen per fer el ridícul. Però no tant com el govern. Y a los Estados Juntitos, la que s'ha liat. Racisme al cos policial. Quina novetat! I així estan omplint els carrers de manifestacions. Potser ja n'estan fins als nassos que els matin sense contemplacions. Sembla que la gent ha perdut el cap. I algunes estàtues també! Mentre uns es manifesten contra les forces de l'Estat, altres aprofiten per saquejar i fer merder. I Trump segueix amb els seus discursos incendiaris. I ojo, que a nosaltres ja ens agrada el foc. A veure què passa quan ells i els seus partidaris agafin un pot de lejía i se'l fotin tot. Però el que va passar no fa gaire a Catalunya. No cal anar tan lluny. On estan els
de la no violència policial. Molt tsunami i molta onada, però aquí encara seguim rebent pals! Ai! I què en farem de l'èxode alemany? Que al costat dels cellencs són unes privilegiades. Elles poden tornar-se a la platja i fotre's un bon bany, mentre segueixen havent-hi famílies separades. Que li quedi ben clar, Pedrito, que el turisme no alimenta tot un estat. Aviam si haurem de tornar a xapar el garito. Quan tothom torni a estar infectat. Tot anirà bé, deien durant el confinament. I a les 8 tothom aplaudint en el balconet. Tots els sanitaris sense material ni EPIs decents, treballant de 12 hores a torn complet. Poca vergonya sou! Que cap de vosaltres va sortir a defensar la sanitat pública quan les van retallar. I ara els sanitaris s'estan deixant la pell per protegir-vos d'aquest enemic invisible, salvant a culs els tòtils sense cervell. Posaríem al foc que tu t'ho fèieu per posturets, com si del TikTok es tractés. Que a mi no m'enganyeu, que us conec i us veig. I ara que ha començat la desescalada, els sanitaris els heu oblidat. I els deixareu a la desestacada quan demanen un sou en dignitat. Maleït Covid! Maleït Covid dels ous, que no n'has tingut prou confinant-nos 3 mesos